Bueno, molt bona nit, senyores i senyors. Soc la Sílvia Escàmez i vinc d'Indoor Clima per parlar-vos d'aquesta capsa. Perquè és una capsa que no és com qualsevol capsa, és una capsa intel·ligent. I es diu SG Clima, Sistema de Gestió del Clima. La veritat és que us volia explicar una mica les seves característiques, el que feia i com funciona, però millor que us ho expliqui ella directament. Hola, soy SG Clima, el único sistema para la optimización y conducción energética de tu instalación de climatización. Con mi sistema, reducirás entre un 15 y un 60% el consumo eléctrico innecesario de tu instalación, actuando y parametrizando los equipos y manteniéndole al nivel preciso de confort para tus usuarios. Planifico el mantenimiento preventivo, te aviso de cuándo se deben cambiar los filtros o cuándo detecto una fuga de refrigerante. Solo tienes que conectarme a la electrónica del propio equipo y de una forma autónoma conduciré energéticamente tu instalación de climatización. ¿Quieres saber cómo? Mi software registra y estudia el funcionamiento de la instalación. Mi servidor interpreta estos datos comparando con patrones de instalaciones y equipos ya controlados en nuestra base de datos, con miles de registros de funcionamiento real. Calculo el ahorro potencial y procedo a la parametrización para alcanzarlo, introduciendo algoritmos inteligentes y procediendo a la gestión online. Voy a medir tus consumos y te proporcionaré continuamente y con total transparencia los ahorros diarios que consigo. Mi proceso permanecerá activo analizando cada 5 minutos los parámetros obtenidos y buscando algoritmos personalizados que se implementarán automáticamente según el funcionamiento real de la instalación. ¿Sabías que según la ubicación, parametrización y pérdidas de carga de la instalación, dos equipos exactamente iguales de misma potencia pueden consumir hasta un 55% más? Sorprendente, ¿no? Ya lo sabes, apuesta por la única gestión y conducción energética de tus instalaciones de climatización. Apuesta por SG Clima. Interessant, oi? La reflexió final de que dos equips exactament iguals poden consumir fins a un 55% diferent. Doncs això passa perquè moltes vegades aquestes màquines estan poc controlades i poc gestionades. I és per aquesta raó per la que els nostres clients confien en nosaltres, en l'SG Clima. Us explicaré una història real protagonitzada pel nostre sistema i dirigida per l'equip de Barcelona d'Acciona i del grup Rodanco. L'escenari, el centre comercial de Bernasud. El coneixeu, oi? Bé, doncs, vam començar la gestió al setembre de l'any passat i només en 6 mesos vam aconseguir reduir el consum energètic en clima en un 43%. Concretament, més de 200.000 kWh, que si ho passem en euros són números, són estalvis. Segurament ara us estareu preguntant, ostres, i com ho heu aconseguit? Com ho heu fet? Doncs no és màgia. Sento dir-ho, però no és màgia. Ho hem fet d'una forma molt senzilla. Us ho explicaré amb 3 passos molt concrets. Primer pas. Vam instal·lar el nostre sistema a tots els equips de producció de clima del centre comercial. En concret es van instal·lar 15 pel control dels 10 rooftops d'Itexa, dels 4 rooftops d'Interclisa i per la refredadora Carrier de l'anella de condensació dels locals comercials. Una vegada va instal·lar el sistema, 2. El que vam fer és que cada equip recollia informació i dades de funcionament de cada equip. Aquestes dades les envia al nostre servidor central de l'SG Clima, que juntament amb paràmetres externs de la instal·lació, com temperatures, qualitat d'aire, etc., el que fa és recopilar totes aquestes dades, les interpreta, les analitza i envia els algoritmes intel·ligents clau a cada equip per parametritzar les màquines. D'aquesta manera el que s'aconsegueix és que actuïn al seu rendiment òptim i s'elimini tot el sobreconsum. I el tercer pas és que el propi sistema
el que feia era enviar alarmes de funcionament als tècnics i seguiment també amb informes als responsables tant d'Acciona com del centre comercial. I això és tot, és un cas, una història real, que evidentment es pot replicar a qualsevol tipus d'instal·lació sempre que hi hagi un alt consum en clima. I ara que els he explicat tota aquesta informació, què opinen? Que és màgia o no? Gràcies.